No penjaré més vídeos. Aquí s'acaba. Gràcies per tot. Dono gràcies a les persones que m'heu estimat, a les que no m'heu estimat, a les que he conegut, a les que no he conegut. Dono gràcies als àngels per la vida meravellosa que m'han donat. El papa que em va regalar els àngels. A tu siguis qui siguis. I a tu ja saps qui ets. A ti también lo sabes. Gràcies al meu germà, a la meva filla, a la meva mare. No us puc dir-vos que la vida és meravellosa i que val la pena viure-la. Ho dic sincerament, de tot cor. No dubto gens. Que és l'últim, potser penjaré alguna cosa, però no sortiré això. Estic cansat. He tingut molta sort, m'ha ajudat molt, àngels. He conegut gent meravellosa. La petita Aroa, la filla Jara. Són les meves dues filles, la Jara i l'Aroa. Una filla i l'altra, la fillada. L'esperança, pobreta. No he tingut sort amb mi, ho sento molt, l'esperança. Lo siento molt, lo siento de todo corazón, espera. Lo siento mucho, te echo de menos. Ya sabes, cosas que pasan. I tu, ja ho saps. Encara t'espero. No sé quan trigaràs, però Déu m'ha dit, tornaràs. No puc dubtar de la paraula de Déu. Enric, no t'oblido. Papa, no t'oblido. Ni què puc dir? La meva vida ha estat meravellosa. Ha estat i és meravellosa. Gràcies de tot cor. Sincerament. Moltes coses han canviat, ja ho sé. I què? Gent que arriba, gent que se'n va. Bé, està bé, m'agrada que sigui així. I tant se val si m'agrada o no, perquè és així. Ja amb el vostre permís. Me'n vaig a dormir. No, me'n vaig a soc al llit, mireu. A soc al llit. Després us ensenyaré un autèntic escalapujador. S'ha anat això. Un quadre a la paret penjat, no sé si es veurà. Sí, molt lluny, però tant se val. Tant se val. A veure, fem un zoom. Si et trobo, no sé, aquesta. No es veu res, oi? Un poc lluny. Bueno, és una escala pujada. Aquí hi ha una altra. Aquí hi ha una altra. No sé si es veu. Una escala pujador. I ara ens hem deixat l'Aroa, la meva filla, jo t'amariu, els àngels. Gràcies, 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 gràcies. Gràcies per una vida meravellosa.
tots els que m'estimeu, a totes les que m'estimeu, o no, tant se val, al món. Els àngels que em protegiu, que em cuideu sempre, que teniu cura de mi. Són les persones meravelloses que he conegut a la vida. Gràcies. Perdoneu els que he fet mal. Us prego que em perdoneu. Ho sento molt. No és fàcil, no és fàcil. Un fa el que pot. Tú, que ya sabes quién eres, si lo ves, no me despistas, que me despistas. ¿Te suena? Seguro que te suena. Y ahora, adiós, cariño. Cariños. Mis pobres mujeres locas. Bona nit. Adeu. Do widzenia. Arrivederci. Adéu. Au revoir. Reveure. La vida és meravellosa.